És el torn ara per defensar les esmenes presentades. Té la paraula en primer lloc el seu grup parlamentari de la CUP, Crida Constituent, senyor Vidal Aragonès. President, diputades, treballadores del Parlament, i en primer lloc un agraïment especial als membres de la comissió promotora i a totes les persones i entitats que van fer possible la renda garantida de ciutadania, i deia d'una manera molt especial perquè algunes d'elles s'han intentat manifestar a les portes del Parlament i no ha pogut ser possible. Comencem ja a estar molt cansades de que un dret tan fonamental com el dret de reunió no es pugui exercir a les portes de la nostra cambra representativa. Respecte a la proposta de resolució, i per cert hauríem de fer també una altra consideració i una reflexió més profunda per part dels grups i subgrups, com forma crítica i autocrítica, que una de les lleis més importants que s'han aprovat al Parlament de la Catalunya en els darrers anys tingui com a origen la societat civil i no pas els grups o subgrups parlamentaris, ens ha de provocar aquesta reflexió profunda del que fem o no fem de vegades en aquest Parlament. Deien, això sí, que respecte a la proposta de resolució dels comuns el nostre vot serà positiu. Pensàvem que, i pensem, que els acords que incorporen milloren la gestió en la forma que s'ha de desenvolupar la renda garantida de ciutadania, i a més considerem que millora també aquesta gestió les esmenes que hem volgut aportar en la proposta de resolució. Volem fer, això sí, una manifestació clara de preocupació absoluta sobre com s'està gestionant la renda garantida de ciutadania. I aquesta crítica la fem des de dues visions. La primera, que estem veient que el que s'està traslladant és la clàssica forma de gestió neoliberal de prestacions. Tots els clàssics neoliberals en com s'ha de gestionar una prestació. I la segona, la que fa referència que bona part de la documentació o informació que encara no han rebut troba origen, i després ho desenvoluparem, en la realitat que significa l'article 155 de la Constitució espanyola. Això sí, per explicar quin és el nostre posicionament i crítica a la gestió de la renda garantida de ciutadania, volem llegir una carta. Carta que van enviar els directors i directores de les oficines de treball del SOC a la consellera i directora del departament. Per cert, l'abraçada més forta i tota la solidaritat per una consellera que a dia d'avui es troba a la presó. Llegirem parcialment. Us recordem que tot just fa dos anys, tots i totes els directors de les oficines de treball de Catalunya, col·lectivament, des del màxim respecte institucional, però cansats d'assumir unes càrregues de feina excessives al llarg d'aquesta llarga i profunda crisi, vàrem iniciar un seguit d'accions per denunciar la deixadesa institucional i les mancances estructurals dels recursos en què es troben les oficines de treball. Ara bé, ens apareixen molts dubtes raonables. El principal recurs que es necessitarà serà el recurs humà. Caldrà incrementar de forma notable les plantilles de les oficines de treball. Ara bé, no sabem com es podrà fer. La major part d'oficines no tenen espai disponible. En el millor dels casos, podran acollir dos o tres persones més, quantitat del tot insuficient. I una altra pregunta al respecte. Aquestes persones tindran l'experiència necessària en atenció al públic en situacions complicades? Tindran temps d'adaptar-se i formar-se? Massa dubtes. Encara podem afegir un altre punt de preocupació. S'esdevé de la intenció anunciada d'engegar-ho al mes de setembre, just a la sortida d'estiu, encara que el tràmit parlamentari i la resta del marc legal ho facin possible sobre el paper, pensem que és molt precipitat i que hi ha molt per fer abans de posar-ho en marxa amb garanties. Garanties d'un bon servei a la ciutadania, garanties de disposar dels recursos necessaris, garanties d'estar correctament formats i de disposar de tota informació, sabent per experiència que la fase de tramitació és on es pot generar indefensió a la ciutadania, acumulacions, desordre, desinformació, generar expectatives infundades, canvis de criteris, etcètera, que ràpidament es transformen en alteracions, conflictes, frustracions, estrès i altres tipus de situacions indesitjables si no comença amb totes les garanties descrites. No he dit abans que aquesta carta no va ser escrita al gener o al març d'aquest any 2018, sinó que va ser escrita al juny del 2017. I, per desgràcia, s'ha complert fil per randa tot allò que els directors i les directores de les oficines de treball ja van avançar. I, a banda de tot això, actuacions pitjors
en lògiques neoliberals, resolucions amb respostes genèriques i amb dades incorrectes, requeriments, novament, de documentació, quan la pròpia normativa fixa que una administració no ha de demanar una documentació que ja posseix, no fer efectiu el pagament quan es dona el silenci administratiu positiu, que va ser una de les grans conquestes que va incorporar aquesta llei. Nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, som plenament conscients de les dificultats que ha tingut l'administració catalana des de setembre i sobretot a partir d'octubre del 2017, però diem una altra cosa. A la nostra prioritat, i hauria de ser una prioritat compartida per totes, rescatar a les persones. I no es pot errar en cap moment en relació a qui té situació de vulnerabilitat des del punt de vista econòmic. Nosaltres diem d'una manera molt clara, la república o la construïm com un estat fort, un estat social fort o no serà república. Gràcies. Gràcies, senyor Aragonès.